i a mi de sobte em van vindre totes aquelles vivències, tot aquell que m'havien explicat de com es vivia a València en l'època, etc. I vaig veure la necessitat de recrear, aprofitant el fil conductor que me proporcionava Xema Cardenya, l'autor de l'obra, aprofitar per a explicar una història que ens havia estat amagada, que era una història familiar, però que ni en els llibres d'història ni en els estudis mai ens havien parlat d'aquest moment tan fosc, tan terrible de la repressió franquista en la immediata postguerra espanyola. Jo vaig néixer a finals del franquisme i vaig viure la transició com un nen, però una de les coses que recordo molt bé d'aquella època era el silenci, la por, també aquella mena d'il·lusió que va haver, no?, de que les coses canviaven, i tu te preguntes, això per què? I preguntant als meus avis m'explicaven el que era el franquisme, el que havien estat els 40 anys de dictadura, tota la repressió cultural, social, política, personal. I després, amb el tema de la memòria, comences a descobrir aquella repressió física, no?, de les presons, dels camps de concentració, els desapareguts. Vull dir, qui avui dia pensa que en Franco es vivia millor, ja ho vaig comentar en l'entrevista, una de dos, o és per ignorància o és per mala fe, perquè pertany a aquesta petita minoria de privilegiats que es van privilegiar de tota la corrupció i de tot l'expoli que va suposar el franquisme. A mi em sembla molt bé perquè al final el pressupost és el que és, vull dir, n'hi ha molta gent que té molt de talent, que té molt bones històries a contar, però que no té la sort de formar part d'una indústria que massa sovint està creada no per a ajudar-nos ni per a potenciar el cinema independent, sinó per a impedir que es desenvolupe. Així que festivals com aquest, que al final són un aparador perquè puguem ensenyar les nostres produccions, per a mi és importantíssim. En el cas de la meva pel·lícula, per exemple, cap dels festivals grans a nivell estatal l'han agafada. I no l'han agafada, no crec jo que siga perquè la pel·lícula no té ni la qualitat tècnica i artística, que ja comprovareu que la té i de sobre, sinó perquè jo no vaig de la mà d'una distribuïdora potent, d'una gran televisió o d'una productora ben relacionada. A més, jo visc al marge, diguem-ne, del que és la indústria del cinema espanyol, i l'única manera que tinc d'ensenyar la meva obra és gràcies a aquestes iniciatives, a aquests petits festivals que posen més èmfasi en el producte, diguem-ne, en la pel·lícula, que és qui ha de parlar per nosaltres, que no pas en qui està darrere de la pel·lícula, en els poders econòmics que la suporten d'alguna manera, no?